La següent cançó... Sí. La següent cançó es diu Between Worlds i està inspirada amb l'imatge d'una persona que va caminant pel mig d'un precipici entre dos mons. Un és el món habitual en el que viu o el que coneix i l'altre és un món desconegut on potser els seus somnis es podrien fer realitat. Aquesta cançó sortirà al proper CD a 12 i és una cançó instrumental, però per als concerts el Roger ha fet una versió cantada, que és la que us portem avui.